Molt bon dia a tothom. En nom de l'Ajuntament vull felicitar a tota la ciutadania que va participar en el cribatge massiu organitzat per Salut de la Generalitat i l'Ajuntament. Vull agrair també la dedicació del personal sanitari i del personal municipal que van fer possible aquest gran dispositiu. Prop de 5.500 ciutadans i ciutadanes van passar per l'edifici de la biblioteca a fer-se la prova de la Covid-19. Això suposa un 25% de la població convocada ha respost i ha participat d'aquesta crida. La participació ha estat alta, encara que ens hagués agradat una major afluència per aprofitar aquest servei. Tot i així, vull agrair el civisme i la responsabilitat de tota la ciutadania que hi va participar. De les proves realitzades, es van identificar només 7 positius, un nivell molt baix. Per vèncer el virus, cal que continuem sent molt prudents i que respectem les normes de seguretat que ens dicten les autoritats sanitàries. Mascareta, distància, rentada de mans i ventilació. Evitem la mobilitat i les reunions innecessàries. De moment, la millor vacuna és la nostra responsabilitat i comportament cívic. Fem-ho per nosaltres, per les persones estimades i per la comunitat. Un cop més, moltes gràcies pel vostre civisme i participació. A Santa Perpètua, cuidem-nos.